Anem a parlar d'aquests dibuixos que heu fet tan colorido i tan xulos, ¿vale? Marc, a veure, explica'm, perquè tu aquí has dibuixat un munt de coses, persones. Sí, estos homes estan a la manifestació de Barcelona que estan cridant independència perquè volen la independència a Catalunya. I qui són? Uns homes que he dibuixat. Però no ets tu ni... Vale. A veure, explica'm. Tu què creus que és la independència? La independència crec que és que nosaltres volem estar en llibertat d'Espanya. Volem ser un país democràtic. I tu vols la independència? Sí. Per què? Perquè jo vull que Catalunya sigui un país, encara que sigui un país xocotet. Seria, bueno, xocotetes. N'hi ha països encara més petits, saps? Sí, Andorra. Andorra, mira, Andorra, que és superpetita, saps? Bueno. Passem a parlar ara en Carmina, veritat? Explica'm, què has dibuixat aquí? La bandera de Catalunya de la independència. Molt bé, ja has fet... Què ho has dibuixat en ceres, això? Sí. Que està xula, Tu saps què és esta bandera? Què significa? La independència de Catalunya. I com definiries la independència? Si et preguntessin què és la independència, tu què diries? Pues la independència és... Com ho puc explicar? Bueno. Per exemple, te preguntaré alguna més fàcil. Tu creus que vols ser independent? Sí. Per què? Pues perquè vull que Catalunya estigui separat d'Espanya perquè valen igual. Molt bé. I a tu t'agrada la política? No. Per què? No ho sé, no m'agrada. No t'agrada? A mi tampoc. A mi tampoc, No? I no vos agradaria ser polítics de grans? No. No. Per a res? Per No. res. Bueno. Anem a parlar amb Neus, que també mos ha fet un dibuix molt xulo, perquè aquí mos ha dibuixat terra, mar, Catalunya. Explica-mos-ho. Pues jo vaig dibuixar Catalunya i el trosset de Catalunya el vaig pintar de la bandera de la independència. I explica on estem nosaltres. Nosaltres aquí. Has dibuixat bé el delta, ben perfilat, ben perfilat. A veure, tu em sabries dir què és la independència? Pues la independència... La veritat és que la independència no ho sé. Bueno, però tu has dit molt rotundo que no t'agrada la política. No. Has fet un no rotundo, No. per què? Perquè me'n recordo que l'any passat la vam donar i no me va agradar gens. Vinga, però vas aprovar? Sí. Això és important, això és important. I tu vols ser independent? Sí. Sí. Per què? Perquè nosaltres necessitem el nostre propi país, no tenim que... Per exemple, nosaltres si el nostre carnet d'identitat ens fica que som espanyols, però nosaltres volem que ens fiqui que catalans. Tu voldries que posés Catalunya. Sí. A veure, Ets molt gràfica, Explica-mos-ho. he dibuixat una mà B en Catalunya Un ok, no? Un ok. Catalunya. i un I malament? malament així. I per què has dibuixat això? Perquè jo trobo que Catalunya tindria que ser independent perquè així nosaltres tenim que seguir les nostres pròpies lleis, no les d'Espanya. Així tu vols ser independent. Jo sí. I a veure, tu t'agrada la política? La política una mica. Una mica? I què trobes d'Artur Mas? D'Artur Mas, Com ho definiries? com lo definiries que no sé qui és? Artur Mas, el president de la Generalitat. Pues... I de Rajoy, per exemple? De Rajoy, pues... que en més de contratar, ara que estem en la crisi, en més de contratar un xofer que li porta el cotxe perquè no se l'agarra ell, i a més, quan va en l'avió a algun puesto, s'agarra un pernil i en acabat un altre, i si no se l'acaben, aquell pernil se queda allí. Sí? Li farem arribar un missatge de part teua, que No, això canvi, no, això que no, conduís que ell, no? Sí. Molt bé, molt bé. Què me l'has dibuixat aquí? Pues són uns xiquets que volen la independència de Catalunya. I que estan aguantant el cartell? Sí, de Catalunya. I detrás que hi ha un sol? Sí. Per què? Pues, no sé. Per la llum que dona, no? Pot ser? Tu vols ser independent? Sí, Per què? perquè seria molt més bé que Catalunya també se sàpiga molt més d'ell.
Tu què creus que és la independència? Com ho definiries? Ai, doncs... No sé. No ho saps. Però tu t'agrada la política, per exemple? No tant. No? Voldríeu ser polítics de grans? No. No. Massa feina i massa embolic. Massa feina i massa embolic, trobes? No, però els que se fan a polítics, els que es orienten per a polítics, només és perquè volen guanyar diners, perquè a més no fan res. L'únic que fan és diners i au. Diners i Sí, au. però es poden comprar foto. Jo he dibuixat un munt de xics separant les dones i els homes. Per exemple, les banderes que hi ha a l'Ajuntament, he fet un equip és Itàlia, l'altre és Espanya, l'altre Catalunya, i en cap l'Ajuntament, en cap persones, Rajoy que està parlant a l'escenari. Què penses tu de Rajoy? Perquè bueno, sí que el coneixes, no? Què creus? És que el que ha dit la meva companya, que no estigui gastat els diners en tonteries i que faci més coses per Catalunya. També ho heu explicat molt bé, els dibuixos tots molt xulos, No, s'han perquè molt bé. per Espanya, perquè ara a Catalunya volem ser independents. I en acabat que la independència, trobo que si siguéssim independents, els diners que repartim a Espanya els repartiríem entre els catalans, ja, i no Més caldria... diners per nosaltres. Sí. Bueno. Què has dibuixat aquí? Aquí he Explica-mos. dibuixat un dibuix de la independència. Molt bé, ja has fet unes lletres molt xules, no?, que s'entén clar. A veure, per a tu què és la independència? Per a mi la independència és ficar les nostres lleis que volguéssim sense que ningú ens obligui a fer el que nosaltres no volguéssim. Tu vols ser independent? Sí, Per què? perquè així no tindríem que fer el que ells volguessin i que ens manessin els que fiquen les lleis. I tu, Xènia, explica-m'ho. Aquí has dibuixat moltes coses, a veure, explica-m'ho tu, millor, si jo Jo m'equivoco. aquí he dibuixat una manifestació per a que Catalunya sigui independent i la pont, el passador. Lo Pueblo Passador, no? Esteu contentes en este plantat? És molt bonic, tat? Sí. És molt xulo. I aquí heu dibuixat una manifestació com la que va haver a Barcelona, no? Vau veure vosaltres la manifestació de Barcelona? Sí. Vau anar? Sí. No, jo... Ah, tu vas anar? I explica'm com va ser l'experiència. No me n'enterava de res. No? Molta gent, no? No se sentia. No se sentia res? Però te va agradar anar a Barcelona a la manifestació? Sí, va estar bé. I tu, Xènia, explica'm-ho. Tu vols ser independent? Jo sí, Per què? perquè així a mi m'agradaria tindre la nacionalitat catalana. I que el DNI, abans és que m'han dit és que el nostre DNI posa Espanya. I nosaltres voldríem que posés Catalunya. Tu també t'agradaria això? Sí, I què creus que és la independència? la independència crec que és per a que Catalunya sigui un país com és Espanya, Andorra, França. Bueno, molt bé. Cristian, què has dibuixat aquí? Pues la bandera de... A ver, la bandera de... I Catalunya? Sí. No? Molt bé, i Que estic explica'm-ho. nerviós. No passa res, no passa res. Ja veuràs com te tranquil·litzaràs. Tu què creus que és la independència? Pues la independència és que pues el govern no està d'acord de la independència. Vol diners i la independència vol dir per ajudar al pues, a tota a Catalunya. Tu vols ser independent? Jo sí, Per què? perquè per ajudar al món. Per ajudar al món. Si som independents, tu vols que arribi tot millor, no? Sí. I a tu la política crec que no t'agrada, si no vaig No, equivocada. no m'agrada els presidents, el president que seguim no No t'agrada? em xoca. No et xoca. Per què? Perquè lo Zapatero i Rajoy pues a mi no m'agrada. És allò que voten cada 4 anys, pues jo i ma mare no anem a votar mai. Bueno, quan siguis gran ja t'ho pensaràs, No. perquè als 18 hi pugues votar. Mai se sap. No m'agrada. Bueno, anem a parlar amb Sam. Què trobes? A veure, Sam, Ell sí que en explica-mos. sap. Ell sí que en sap? Jo Què has dibuixat aquí? Jo no... Jo aquí he dibuixat l'estelada Per què? perquè tracta de la independència, no? Tu vols ser independent? Sí, Per què?
perquè jo he sentit en un munt de programes de la tele que diuen espanyols d'economia, que Ui, és que Catalunya... vaya canal t'has triat, Intereconomia, eh? Catalunya és una boca més que alimentar, diuen això. Però no ens deixen anar perquè Catalunya depèn d'Espanya, perquè nosaltres paguem i Espanya no ens paga a nosaltres. Però això ja s'ha d'acabar, no? Sabo? Ja està bé la broma, Sí. no? I tu com definiries la independència? Pues la independència és algo que, pues, no ho sé explicar. La independència, pues, resultaria un canvi gros per a Catalunya, però jo trobo que ens en sortirem. Bueno, jo que veig que tu entens de política i que mires Intereconomia i tot això, no? Què diries de Rajoy, així breument? Pues de Rajoy, que és molt... Creu que no... Increïble. Increïble? Si els diners són per en el lleu i per al rei, per ningú més, i per als És... Està? Lo que jo penso de Rajoy és que, pues, que és una mala elecció, Mala perquè elecció. mira tots els d'això, per exemple, si estan en una manifestació pacífica i 4 o 5 estan rebentant vidres, escaparatos, pues, vinen la policia d'antidisturbios, ja comencen a pegar-los a tots. Sí. Els 4 o 5, Ja. perquè es pensen Això que és tots veritat. estan... A la tele jo veig les notícies que tot hi ha un de gent que volen matar, cremen basureros... Animalades, Tat. La policia les pega cops de puny i fa tot Bueno. això. Animalades. Animalades. Bueno, podria estar molt de rato un mes parlant amb vosaltres perquè m'ho expliqueu tot molt bé. Estic molt contenta de vosaltres.